Doncs aquí hi ha l'exposició d'unes peces que jo vaig fer ara fa 11 anys, vaig començar. Aquests vídeos són amb els nostres ulls, quan ens hi acostem no veiem res. Però si hi posem la càmera sí que va captant els quadrets que es mouen, no? I els altres és estirats a terra des de baix, contemplant cap a dalt. Jo vaig començar amb les coses molt matèriques, després vaig passar a foradar papers, perquè jo necessitava respirar, tenia molta asma, i vaig pensar que en vez de posar matèria a la meva obra el que faria seria treure-la. I vaig començar, en vez de fer paisatge extern, el que veia, a fer paisatge interior. Dels papers vaig passar a la roba, que també li treia fils i l'obria. Però com que amb la roba feia cilindres però no podia fer esferes, doncs vaig començar a treballar amb aquest material, que és tot absolutament foradat i que ve a ser aquest aire que jo necessitava per respirar. Aquesta exposició es pot definir com cossos d'energia, quelcom eteri, que en realitat és el que ens envolta a nosaltres, el nostre magnetisme, la capacitat que tenim de connexió de les cèl·lules entre elles. És una mica la comunicació interna quan un tira cap a dintre, en un moment de ioga o així, doncs se nota un cos d'energia que l'envolta. Llavors, l'únic material que hi ha aquí, a part de la llum, és malla electrogalvanitzada que es fa servir per separar els jardins dels veïns uns dels altres. Llavors, a base de retallar i llimar, i amb uns filferros que ara ja no n'hi ha de tan prims, ja no se'n troben, anar-ho afegint. Llavors aquesta música repetitiva, com un mantra, doncs també recorda aquesta sensació d'estar amb un mateix, en pau, en serenor. Són escultures mòbils. Tot es mou, el moviment és vida, o sigui, nosaltres, si se'ns para el nostre magnetisme, la nostra electricitat, es para tot, i el cos físic es mor, no? I això, doncs, és com un cos, són cossos, doncs, electromagnètics. Sí, a mi m'agradaria que quan la gent vingués, i vingués sol, i vingués pensant entrar en contacte amb aquesta calma que tots tenim a dintre si ens donem un moment per trobar-la, no?